Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Si tu te'n vas és una obra de la companyia Pepa Plana, que aquesta nit s'ha representat a la nau 2 de Can Oliveres. És un espectacle de pallasses on tres veïnes, tres estupendes veïnes, ens barallem. Unes baralles quotidianes i alhora necessàries en les seves vides, Perquè ens necessitem. però que canvien un bon dia. Sobte per un imprevist, que és que se'ns ensorra el món i és la maleïda guerra. Des de la mirada dels pallassos, Com a les guerres que hem jugat quan érem nenes i nens petits, amb un transfons de dir quina incapacitat que tenim, no? una obra que, a més, els diners recaptats aniran destinats a una causa solidària. Fer aquest espectacle per tantes causes que serien justes. Aquesta darrera guerra que sembla que ens toqui més de prop, però n'hi ha tantes que encara ens commouen. I avui sí, la recaptació d'aquest espectacle va tota per als refugiats. Una solidaritat que va lligada a la cultura. Digui que totes les persones que fem cultura, que fem art, som persones que mirem, que escoltem, que ens apassiona i ens revolta. I que es pot visibilitzar des del teatre, la pintura o la dansa. Els artistes tenim necessitat de denunciar amb la nostra obra lo malament que podem arribar a estar. Més d'un centenar de persones han pogut gaudir d'un espectacle dirigit per a tots els públics i que compten una història greu però amb la voluntat de riure i fer riure.